noise of fading away. But when we conceived it, you know we believed it in time. We felt everything slipping away. And now I'm dreaming, I'm dreaming, I'm dreaming. I'm dreaming of you. And all the times we spent waiting on a change. And don't you know, I love the way you say hello. You drive me insane. You drive me insane. Si no fiques una cinta. Venga, tú puedes. It's so-
El de la dreta no puja més. No és una que té un techo? Sí. Vale, vinga. Vale? T'has agafat? Mireu, aquestes són les parets, veieu aquí, per aquí dalt, veieu, estem pujant. Nosaltres estem fent aquesta d'aquí, Pep. Estem fent aquesta d'aquí. I, bueno, ara la vaig a fer jo a veure què tal, se'm don. Sí? Vale? Doncs bueno, aquesta és la paret. Completament diferent. Bueno, de moment veig. Sí. Aquesta és la que té morro, no? Morro. Esquerra, no anem? Home, jo crec que és l'única forma de pujar-hi. Un tram una miqueta més...
Espera't, crec que tinc que vindre amb el peu aquí. Tinc que vindre amb el peu aquí. Som. Yeah. M'agafo. Ah, l'estic agafat. Sí. Sí, sí, deixa, deixa. Fes si li aguanten els dits. Si fa el pas. El problema és que t'aguantin els dits aquí. El problema és aquí, que t'aguantin els dits. Si vols agafar-se de la presa amb magnesi i dret, encara podria fer el pas, però va molt just. Sí, de totes maneres, posa-li cinta, posa-li cinta i després ja veuràs com hauràs de canviar de la reunió.
Vale. Però passa corda per non faci pèndol. Ah no. No, pues aleshores no les posis. Ja canviaràs la reunió. Ja canviaràs la reunió. Vale. Estàs a l'altra? Aquesta. Muy bien, ¿eh? Ese trozo es el difícil, ¿eh? Sí. No, esta es la de sexto, creo. Yo creo que esta es la que viene de aquí. ¿Ves que hay otra? Sí. Aquesta és per aquí? Què? Oh my.
pujant, eh? Però per aquí a la dreta, no? Bene, bene. Quan passi el forat. Molt bé, eh? Bé, el caminet ens dona aquesta corda i quan arribem a dalt d'aquesta corda, Pep, hi ha la fita blanca a la dreta. A la dreta, agafar, anar a buscar el canal. I baixarem per allà. Aquí aquesta... I ja està això, Pep. I... collonada, no, avui? Dia guapo. Diferent, no? Sí, un dia diferent. Okay.